Sí. Acabem amb el nostre company Vicenç Alujas gràcies al nostre patrocinador. La Escuela del Amor us ofereix aquest espai. Bon dia, Vicenç, com estàs? Molt bon dia. Molt bé. Benvingut al programa. Aquesta setmana, que per nosaltres finalitza avui dijous, hem tractat diferents temes relacionats amb el col·lectiu LGTBIQ+. Són moltes lletres, són molts casos i moltes realitats que no podem anar una a una, però que sí intentem donar veu una miqueta. Tu has tingut diferents casos a prop de persones que no han sapigut ser si mateixes dins del col·lectiu? He tingut molts casos d'aquest col·lectiu, i en tinc. I la veritat que dir-vos que em fa molta il·lusió venir avui al programa, sempre em fa, però avui pot ser una il·lusió especial per parlar d'aquest col·lectiu de gent que ho està passant malament, que ho ha passat malament, que ho passen malament, i que si no fem alguna cosa seguiran passant-ho malament. I a més és un tema que és tan fràgil i tan senzill a la vegada, perquè parlem d'autenticitat, no? I al final tots estem fets del mateix. Tots, des de, jo què sé, Ricky Martin, el Biden, tu i jo, qualsevol estem fets del mateix. I en essència tots som el mateix. Tots som el mateix. Som energia, no? I energia, i dintre de les parts de l'energia, energia positiva i energia per conviure, per viure i conviure. I aquesta autenticitat no l'hem de perdre mai. I jo li dic a tot, a qualsevol, ara sentia la comunicat que parlava dels trans, qualsevol, siguin lesbianes, gais, autenticitat a tope, perquè tots estem fets del mateix. I des d'aquí un missatge, sobretot, d'esperonar i de tirar. Igual que la paraula salir de l'armari, a mi em sembla... Mira. Penós, no sé. Ho vaig dir l'altre dia, jo també. Ostres, mira que... És horrorós. Però que no s'ha de sortir d'enlloc. Clar. Al revés, interioritzar i agafar força d'essència perquè cadascú és com és i cadascú som com som. I ara comentava aquí abans de venir que ahir vaig veure un programa sobre el col·lectiu que va fer el John Sistiaga, possiblement el millor periodista d'investigació que té aquest país, que parlava amb un home de la dreta de dretes de Polònia i que deia, ojo, que sembla que estem com la persecució dels jueus. Estem bojos, estem sonats. Mare meva, quan la vida tot és harmonia, il·lusió i força. I aleshores volia destacar això. I després una altra cosa que volia, aquí aprofitant, que parlant de la identitat. No confonem mai la identitat amb la identificació. La identitat és el que som. És el que les identificacions són a banda, no? Unes de dretes, com he dit, altres d'esquerres, altres de centre, altres d'aquí. Però en essència tots som el mateix. I tots som amor. Tots som amor. Per tant, simplement tornar a l'autenticitat, tornar a lo que som i no confondre mai la identitat amb la identificació. I amb la identificació solament fa falta una paraula. Amb la identificació, tolerància. Amb la identitat no cal res, perquè tots som el mateix. Clar. Tots som el mateix. És fàcil d'entendre, sí, sí. De vegades no ens sabem acceptar perquè no ens han ensenyat o no tenim referents. Quin procés hem de fer per autoacceptar-nos o acceptar el de fora? No ens han ensenyat, ho has dit molt bé. Formació per a la transformació. Si volem transformar el món, ens hem de formar. Però és que hi ha coses... Jo amb això de la formació, per exemple, d'aquest col·lectiu, està clar que s'ha d'haver-hi, però és trist, És trist, perquè és una cosa tan autèntica, tan real, que em sap greu que hi ha gent, i molta, estigmatitzada. Per exemple, la paraula sortir de l'armari ja de per si estigmatitza. Però has de sortir enlloc. Clar. Ets com ets. I aleshores l'estigma és un dels grans paradigmes a resoldre dintre del col·lectiu. I jo, sincerament, sóc molt optimista perquè crec que és senzill. És senzill, sí. És senzill. Tan senzill com, potser, encara que el que deia el Nacho, a la formació, no? Des de petits explicar com poden ser els éssers humans, perquè moltes vegades aquesta impostança amb el que no som fa que no siguem autèntics. I quan no som autèntics surt l'ego, i quan surt l'ego diem tonteries bajanades i així va el món. Bastant fàcil d'entendre, sí. I el que comentàvem abans amb el Miquel, que s'ha construït un món cis heteronormatiu, on hi ha unes normes que diuen que s'ha de fer això i que a més l'home blanc, heterosexual i principalment cristià, generalment, o és el que hem vist gairebé sempre a les pel·lícules fins fa uns anys, és el model a seguir, no? S'ha de construir moltes coses encara. És trist, Molt trist. Molt trist, perquè com és lo normal, com és lo que dice la norma, amb tots els respectes, hem d'anar a missa o hem de fer una llança o no, o hem de creure en una altra història, aquests els hem de veure diferents.
És que, a més... Vist amb el context que estem aquí, que la gent no ho veu, on estem, que estem en un lloc extraordinari, sembla que estiguem parlant de ciència-ficció. Doncs és real, És completament real. No sé... Tot ve de la religió. Sí, diu... Són els que han ficat la base d'home i dona. Exacte. Adán i Eva. De la meva època. I què n'opines, per exemple, de quina situació quan sents que hi ha hagut una agressió a alguna persona del col·lectiu? Què et produeix? Doncs mira que soc una persona alegre, però a mi em produeix pena i llàstima. Totalment. Mare meva, quina incultura, per on estem, no? Aleshores, jo des d'aquí, i torno a repetir, us agraeixo que m'hagueu convidat, i si puc transmetre, no un missatge de normalitat, un missatge de realitat. Som el que som llum, amor i energia, i seguirem sent-ho. I que encara hi ha gent... Bueno, també us haig de dir una cosa, hi ha molta també hipocresia, Molta. Molta hipocresia, perquè, per exemple, ara que parlàvem de política, ara figura que els que estan més en contra són la dreta i l'extrema dreta, no? Mentida, Jo conec gent de dreta, inclús hasta radicals de dretes, que pertanyen al col·lectiu. O sigui, a què estem jugant? Estem tontos, Aleshores, una mica de clarividència i, sobretot, una mica d'acceptació. Acceptació és l'eina clau. Acceptar que som una meravella i que tenim una immensa força i des d'aquí animar a tothom i sobretot aquesta setmana que desitjo que aviat ja no tingui que existir la setmana, igual que no tingui que existir el dia de la dona o el dia de la raça o el dia de no sé què, perquè hagin superat aquesta... Mira que aquí fem cada dia el dia mundial. Sí, però avui m'han dit que era el dia mundial de l'acudit. Sí? Avui m'han dit Sí, de l'acudit i del Rigui, Rigui, de la música Rigui. que era el dia mundial de l'acudit. Mira, fins on vull arribar amb aquest tema, que sembla que el que estigui passant sigui un acudit. Dolent, molt dolent, però que sigui un acudit. Ens ho prendrem amb humor, perquè sí que és veritat que hi ha altres països, altres realitats, que hi ha lleis que persegueixen tot el col·lectiu, o que aquí a Barcelona dilluns passat va haver una agressió al Parc Güell a una persona de 57 anys. I són realitats... Em referia aquí, això és aquí a Barcelona. I aleshores diu que et produeix llàstima i pena. On estem? Però... Canviarem és que no té sentit. No té sentit. Com deies tu, Helena, aquesta nova cultura, potser. Aquesta nova cultura, és el que jo dic. S'ha de fer una nova cultura, no l'antiga. Gràcies, Vicenç, per aquesta estona. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Ens veiem d'aquí uns dies. Sí, aquí estarem. Merci per una abraçada a tots. Nosaltres, Helena, que tornarem el dilluns. Dilluns a les 10 del matí estarem aquí. I mira, avui em sortirà una frase molt maca, perquè diré, la vida... Espera que em surti ara. La vida sense humor no tindria sentit, perquè la vida és un acudit. És un gran acudit, la vida. Però no dels dolents. De vegades no entenem com prendre'ns l'acudit. I el que passa és que ens fa mal aquí, ens fa mal allà, ens fa mal allà, diem que és dolent. Ai, sí, que avui jo tinc una contractura que no veus. I al cap i a la fi ens falta informació. Com has dit, Vicenç? Informació per la transformació? Realment la paraula és formació per la transformació. Això. Doncs acabem amb aquesta frase també. Gràcies per aquesta estona i a la gent de casa. Ens transformarem una miqueta per dins, per fora. Ho intentarem. Lluitarem, deconstruirem la paraula lluita. També. Tot. Gràcies per la vostra confiança, per la vostra companyia.